si me quieres escribir, ya sabes mi paradero en la frente elegante, esa primera línea de fuego. En el frente elegante, esa primera línea de fuego. Si tú quieres comer bien barato y de buena forma, en el frente elegante, allí tiene una... Bueno, avui estem aquí a Vilanova de la Barca. Sí, efectivament. És una recreació que no és d'en combat, en aquest cas és més aviat expositiva. Sí. Què em pots explicar del que fem? Una recreació cultural, m'agrada dir a mi. Sí, cultural? Perquè, sí, perquè així veiem diferents aspectes del que era la guerra pròpiament dita quan no estem al camp de batalla. Sí. Aquí, què tenim aquí, per exemple? Aquí hem muntat un joc de sanitat, de primers auxilis, seria. Bueno. No és que sigui molt extens, però bueno, hi ha una miqueta... Podríem fer unes petites cures en què abans d'avaluar el ferit, enviar-lo a l'hospital directament, o fer unes petites cures i aquí, abans de tornar al front. Aquí hi ha un botiquín bastant extens, diferents medicaments d'època, una mica de tot. Llavors aquí hi ha diferents estris. Això ja pertany al grup, al grup Jàrcid de l'Ebre, no? Sí, sí, sí. Com que la majoria de coses que sempre portem. Clar. Passa que, clar, mirem de diversificar una miqueta material. I en aquest cas això seria, et dic, un lloc de socorro o de sanitat de primera línia. Ja. Yeah. Llavors també si m'acompanyes i llamaria a un lloc de comandament. Aprofitant les instal·lacions que ens han deixat aquesta gent. Sí, perquè això que, per exemple, aquestes instal·lacions que hi ha aquí són autèntiques. Sí, són restaurades sobre el terreny, que diguem. Terreny. Ja hi eren a l'època, les han restaurat i ara miren de conservar-les i és d'agrair que aquesta gent, com el Jordi Verdú i la gent d'aquí al poble que l'acompanyen en totes aquestes activitats que fa, pues, li donen recolzament i és d'agrair pues, que... I que ahir vinim aquí, clar. Perquè estem al front del Segre. Sí, això és molt... Sí, correcte. Front del Segre, sí. I la nova, sí. I ara aquí entrem, doncs, on dius? Entrem, sí, han fet un petit lloc de comandament així, una miqueta endreçadet. Sí. A la sombra, també. Bueno. Amb un telèfon de campanya, uns prismàtics, un mapa, Sí. I llavors diferents cosetes per acompanyar una miqueta el que era un lloc de comandament molt senzill, però bueno, en este cas pues, ja fa. Molt bé. I també pues, des del grup, un company porta això, un company porta una altra cosa. Tots col·laborem una mica en que la cosa pues, queda una miqueta bé. Molt bé. Aquí, vine, Jordi, vine. Vine. Sí, home, sí. Ara li comentava que si estem, si estem aquí, el company Jordi Verdú i Polo, que és una mica l'artífice de les jornades que han fet enguany i es van fer l'any passat i esperem que es continuem fent. Molt bé, doncs Jordi, quants anys fa que ho feu, la recreació aquesta? Aquest és el segon any, vam començar l'agost aquest agost passat, sí. Coincidint amb el 75 aniversari de la batalla de Vilanova, i ara coincidim, bueno, fem les segones jornades, coincidint amb els anys de l'ocupació d'una part de Vilanova. Vilanova queda partida pel Segre, la part que queda al costat de Torremeu i Corbins ocupada pels nacionals, i aquesta zona queda a la zona republicana. Joan m'ha dit que el poble està molt afectat pels bombardejos, va quedar gairebé arrasat. Sí, després de la batalla de l'agost del 38, queda pràcticament el 90% de les cases són destruïdes, i justament per això després serà un poble adoptat i es farà tot el poble nou, que és bueno, fet per presos republicans i teníem una colònia penitenciària. Llavors, la zona aquesta d'aquí, el Joan ja m'ha explicat, doncs, que aquí era emplaçament de trinxeres reals, vull dir, vosaltres, el vostre grup, ho heu posat una mica de to perquè es pugui doncs, veure tal com està ara. Has tingut l'ajuda de molta gent o com és el grup aquest que sou? Sí, bueno, el que és, jo durant molts anys he estat president de l'associació de joves i tot això hem fet una miqueta amb els joves. Institucionalment, fins que no es va recuperar i es va començar la cosa que tenia, era més important del que semblava, al començament quan parlàvem amb la gent, com que tot això estava amagat, cobert de terra, molta gent no sabia que era tan important la infraestructura que teníem, i fins que no es va desenterrar, es va començar a veure la quantitat de búnkers que hi havia, llavors bueno, el Memorial Democràtic va entrar i va fer algunes de les actuacions que estem veient. Però bueno, primer va començar sobretot per l'associació de joves d'aquí de Vilanova. I pel que veig encara es va sortint alguna cosa, perquè temps enrere, no fa massa temps, vaig veure que algunes fotos al Facebook de que un altre niu de metralladores o un búnquer, no? Sí. Que es va trobant alguna cosa que quedava amagada. Sí, sí. A veure, més o menys sabem on estan les coses, però com que hi ha finques privades que no hi pots entrar sense el permís, clar, fins que no aconsegueixes permís que et deixen entrar i totes aquestes coses, però sí, la veritat és que van sortint petits tresors encara. Molt bé. I clar, la intenció d'incorporar-ho amb aquests recorreguts que feu. Sí.
I això ho feu una vegada a l'any o teniu costum de fer un mes? Bueno, és la idea depèn de la continuïtat, però segurament serà anual. I a partir d'ara, el mes d'abril, que és un mes més bo, perquè l'estiu aquí, entre que coincideixen molts actes de Baix de l'Ebre i que fa molta calor, doncs és millor fer-ho ara a l'abril. Creiem que ho intentarem lligar amb una setmana cultural i continuar la continuïtat. Teniu una pàgina d'informació perquè la gent us pugui posar en contacte amb altres? Sí, bueno, estem al Facebook i estem en procés de construcció d'una pàgina. En quin nom esteu al Facebook? La sala, tot seguit segueix la Sala Cultural Macià Polo Bertú, que és una miqueteta és on tenim una exposició muntada i on anem fent les diferents activitats, xerrades, presentacions de llibres i les coses que anem fent. I ara una pregunta així, què us sembla la gent, per exemple, com el Joan, que pertany al grup d'aquesta recreació? Això es va perfecte per a aquestes jornades, no? Jo estic molt content, la veritat és que no coneixia, pràcticament fa 3 anys, no coneixia ningú de la recreació i no n'hi havia anat mai. Jo soc estudiós de la història, però soc molt de papers, m'ha vingut de més, i llavors amb ells els vaig descobrir i estic contentíssim, perquè sempre col·laboren, sempre estan, i m'agrada moltíssim la feina que fan, sense cap mena de dubte. Molt bé. És una col·laboració mútua. Necessitem d'aquesta gent que es diguin a conservar el patrimoni, i és d'agrair que gràcies a aquella gent nosaltres poguéssim vindre i ajudar-los una miqueta a muntar tot això, i és d'agrair. Molt bé. Gràcies, nois. Molt bé. Vinga, salut. És que jo ho veig així, així veig les coses d'una altra manera. Un altre color. Sèrio, eh? És una passada, tio. Mira, càmera. Amb la cua del Valero. Ja me falta l'autografia, per això. Pere, no et ve lluny. De la panxa no, eh? Bueno, ara, aprofitant ja que jo vaig parlar i a mi que m'agrada parlar... No m'he comentat, no m'he comentat. Primer, agrair a, sobretot al meu germà, ahir, dels que vau estar a la xerrada ho vaig explicar una miqueteta, tot això té sentit perquè aquest any passat es va morir el meu padrí i amb el padrí el meu germà. Després te lo explico, és que primer del corazón me sale aquella cosa. Pues, els que vau estar ahir ho vau veure, us ho vaig explicar. Tot això tenia sentit perquè el padrí l'any passat va morir amb 94 anys, era un soldat republicà, una persona que estimava la cultura i ens vam donar uns valors que els hem continuat. I tot això té sentit gràcies a aquest equip que formàvem. Però sobretot vull agrair a les dues, a la Lorena i a la Montse, que són les que aguanten les nostres neures i totes aquestes coses estranyes que fem, després de treballar tota la setmana, un diumenge anem a la Fatarella o a Corbera o allà on sigo, i són elles les que ho pateixen en silenci. Sí, senyor, sí, senyor. I després agraeu-vos... Demen quines, perquè ella m'ha fet vindre aquí a mi. I després, si agraeu-vos, molt, vull dir tot, a l'Oriol, a gent de Los Ríos, a gent de Fallon, a Joan i a l'Agnès i a la companyia, i moltes gràcies. I al Bob, també. No, tranquil·la, tranquil·la. Bé, ara on estem, doncs, Jordi? Estem a l'església Santa Maria, que era la parròquia del poble, de Vilanova, que va ser destruïda durant la batalla de Vilanova, l'agost del 38. Veig que va quedar ben aplanada, no? Sí, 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 la veritat és que només queda aquesta zona d'aquí, que després es va tapiar i es va utilitzar fins que es va fer l'església nova per fer missa a aquesta zona. Vale, aquí dintre que fa com una capella ara. Sí, després s'entra per la... es va obrir la porta aquella, que és on hi havia l'altar, que és el que es va cremar, la porta inicial, i llavors aquí és l'única zona que es va aprofitar durant la batalla. Ja es veu doncs que el poble va quedar igualment. Tot el que és la zona antiga, el 90% de les cases van quedar destruïdes. Només algunes al costat de la carretera són les que queden en peu. I per això després, regions devastades, fa tot el que és el poble nou i tota la zona nova, perquè era impracticable. Totes les vivendes d'aquí queden destruïdes amb un 90%. D'acord, gràcies. Per què el campanar no està? Aquí. Aquella és la torre del campanar, però... Això ho trobem a... Gracias.
Un tanc que es va trobar aquí, que allà veig que hi ha retalls sí. de diari. Aquest tanc com va sortir i com va ser que el teniu ara aquí? Aquest tanc, històricament sempre s'ha dit que va sortir i es va descobrir durant la riuada del 82, de l'octubre del 82, però hem pogut trobar retalls a l'ABC de l'any 81 que ja surt referenciat. I bueno, se'l va trobar i llavors l'any 86, a l'octubre del 86, se'l va traure de baix del riu i es va pujar aquí en una plaça del poble, que va estar allí bueno, una miqueteta abandonat fins a l'any 2003, que se li fa una miqueta de monument, una plaça, que serà la plaça de la Pau, i actualment és a on no podem veure. I va sortir d'aquesta manera, sense torreta, o va sortir sí, sense...? Sí, la torreta és arrencada entre el 81 i el 86. El 81 hi era, perquè els testimonis diuen que és vist, i el que expliquen, no se sap segur, és que van intentar traure'l, però com que estava enterrat de grava, lo van estirar per la torreta i van arrencar la torreta. I llavors la segona vegada, quan se'l va traure, no, es va fer maquinària pesant, se va descarnar tota la zona i es va traure bé. Però la primera vegada es va intentar traure estirant i es va arrencar la torreta. I el que no sabem és on està. Ja, molt bé, gràcies. Aquest llibre es troba o què?